Bon Nadal! Ei, s'acosta el moment de la Nadala i no veig ni panderetes ni cimbombes. Nens, que no ens penseu destrossar la migdiada ni rebentar la calma de la tarda de Nadal? Sort que avui tenim el Xavi Lozano, que ens donarà un cop de mà. Bon Nadal! Ho heu vist, això? El soroll que fa, aquest és un clarinetoide. Necessitem un tros de tub de plàstic, com aquest. És un tros de tub de plàstic de polietilè del que es fa servir per fer la instal·lació del rec en els parcs, en els jardins, un tros més o menys així, no el feu molt petit. Hem de fer forats i l'embocadura. Com es fa l'embocadura? L'hem d'aixafar amb un d'aquests. Sempre vigileu els dits, que ho faci el papa, la mama, el tiet, un veí, algú que passi pel carrer. El piquem per les dues bandes. Mireu, hem de fer el següent. Hem de tallar-lo, amb compte, ben recte de dalt. Saps què? Jo crec que encara ho podem estovar una mica més amb paper de vidre. Crec que ha arribat l'hora de fer els forats. Mireu, jo per anar més de pressa sempre els faig amb una eina d'aquestes. N'hem de fer 7 a davant i, si voleu, un al darrere. I vaig a intentar tocar a veure si sona afinat o no sona afinat. La maraca, o les maraques de Nadal. Començarem per posar una mica d'arròs aquí dins. Haurem d'encaixar aquest llapis a la bola i això ho farem amb una mica de cinta, fins que tingui el gruix que encaixi a la bola. Podeu fer servir un llapis, perquè jo crec que tothom té un llapis a mà, però es pot fer servir un bastonet o el que vosaltres vulgueu, perquè la imaginació s'ha d'anar fent treballar. A veure, l'encaixem aquí. I perquè no ens surti disparat, així quan fem l'acció de fer les, de tocar cap al cap d'un tiet o una tieta, el que hem de fer és posar-n'hi una mica més de cinta aquí, a la junta. I ja ho tenim. El següent instrument és un instrument bastant interessant perquè és comestible. És el pito de pasta. Necessitem aquest tipus de pasta. Què li hem de fer? Un forat. Com li podem fer un forat? Un forat i el té, així. Li hem de fer un forat lateral. Per començar el forat, jo el que faig és fer-ho amb una llima quadrada. Això, sempre que feu servir eines, amb molt de compte. I sempre amb un adult que us estigui veient. Aquí ja es veu com he començat el forat. El que podem fer és seguir amb una mica de paper de vidre, que l'enrotllem aquí a un llapis i ens queda així. Però encara ens falta un altre ingredient per a aquest xiulet. Un trosset d'espagueti. Ha de ser una mica més curt que el macarró. Així. I ja està. El posem a dins. Això és molt ràpid, eh? Aquest xiulet és molt ràpid. La pasta és el que té. Un dit aquí i un altre aquí. I bufem com en una flauta travessera. Així. Doncs pugem de nivell i anem a fer la guitarra d'una sola corda. Comencem per fer un forat de 3 dits per 3 dits. I per això ho farem amb la punta d'una tisora. Ara el que hem de fer és agafar una barrina i fer un forat al mig de la tapa i aquí, a la base, d'acord? Molt bé. Ja tenim els dos forats fets. El que ens cal ara és instal·lar la corda. Un tros de fil de pescar, com dues vegades l'ampolla, més o menys, i una mica més, per poder fer el nus còmodament. Molt bé. Li passem pel forat de la base. Quan ja hem vist que surt el fil per aquí, jo faig una cosa. Li poso una bola de plastilina i així ens és més fàcil d'agafar per l'altra banda.
I ara el que haig de fer és passar el fil pel forat que li hem fet al tap. I tapem. Ara arriba el moment de fer servir un llapis altra vegada, mireu. I per l'altra banda, tibem. Fem un nus. El que passa és que necessito alguna peça que em faci de topall, per exemple, una volandera. I ha arribat el moment, que és el que m'agrada més a mi, que és el d'afinar, és aquest. Li doneu voltes al llapis. I més voltes, no patiu. El fil de pescar aguanta molts quilos. I podem veure, podem escoltar a veure si ens agrada la nota que fa. Ho provem. Encara és una mica baixa. A veure. Ja va pujant, ja. I us preguntareu com fem les notes. Doncs d'una manera molt fàcil, apretant el llapis. Així. Bon Nadal!